Avui us ensenyem una recepta casolana de shawarma. I per això necessitarem per unes 4 o 6 persones una cuixa de xai desossada, uns 60 ml de suc de llimona, uns 60 grams de cilantre, 120 ml d'una barreja d'oli d'oliva i oli de coco, i aquí tenim les espècies, que és el més important. Una cullerada generosa de pebre vermell, una culleradeta generosa de gingebre en pols, una cullerada de sumac, una cullerada de sal gruixuda o sal amb escames o algo similar. I aquí també tenim l'anís estrellat, el pebre, els alls, les llavors de comí, la nou moscada, el fenogreco, la culleradeta de llavors de fonoll, 5 claus d'espècia i 5 beines de cardamom. I ara començarem a preparar la marinada. Per preparar la marinada, el primer que hem de fer és torrar en sec aquesta part de les espècies, les de closca, per dir-ho d'una manera. Abans m'he oblidat de mencionar que també hi anava canyella en branca. Aquí hi ha l'anís estrellat, el pebre, el fenogreco, les llavors de fonoll, les llavors de comí i el cardamom. Ara ho torrem i ho reservarem. Hem de torrar totes aquestes espècies, només un parell de minuts. Les hem treballat una mica al morter, perquè l'anís estrellat és gros i costa de triturar, i tampoc volem que quedi massa trossos massa grossos. Però igualment, com després això es courà molta estona, no passa res. Ja tenim tots els ingredients. Hem decidit posar-ho a Thermomix per anar més ràpid i per obtenir més precisió i més finura. Hem posat també 25 grams de gingebre fresc ratllat, que ens havíem oblidat de posar-ho en el pla inicial. Ara ho triturem i amb això impregnarem la carn de xai. Untem la carn amb la marinada, per les dues bandes, amb forces talls a la carn perquè així la marinada entri millor i s'empapi millor la carn. I això ho deixarem un mínim d'unes 2-3 hores, això és el supermínim, però el millor és que ho feu d'un dia per l'altre i que ho deixeu quanta més estona millor. Jo recomano entre 12 i 14 hores tranquil·lament. Ho veieu que quedi així, ben cobert. Apa, cap a la nevera. I passades unes 12 hores posem el xai en una safata amb tota la marinada ben impregnada i el deixem coure 4 hores. Primer mitja hora tal qual. A continuació ja afegirem un vas d'aigua i ho taparem. Però de moment fem mitja hora a 170 graus. Mitja hora més tard hi tirem un vas d'aigua bullent. Jo he aprofitat les restes del tàper on he fet la marinada. I ara ho tornem a posar al forn. Mitja hora més destapat i les 3 hores següents tapat amb paper d'alumini. I amb tot aquest líquid anem regant el xai cada mitja horeta. Portem la meitat de la cocció de la part tapada. O sigui, la primera era una hora destapada, la segona part eren 3 hores. Doncs això és l'aspecte que té al cap d'una hora i mitja. Ara li hem donat la volta, tornem a ruixar, tornem a tapar i continuem la cocció una hora i mitja més. Al cap de 3/4 d'hora obrirem el forn per ruixar la carn. I després de 4 hores de cocció al forn, una destapada i 3 tapades,
el resultat és aquest. Ara ho trinxarem, ho barrejarem amb la salsa i ho servirem. Mireu com ha quedat el xai per dins. Té una pinta absolutament espectacular. Es desfà tendre. Ara això ho trinxarem una miqueta més i ho barrejarem amb la salsa. Aquí tenim tota la cuixa de xai trinxada i barrejada bé amb la salsa i amb els sucs de la cocció. Això ho tapem, hem reservat una mica de salsa a part per regenerar-ho si fa falta i si no, doncs això ho prenem amb altres coses, amb tomàquet, amb enciam, amb salsa de iogurt, amb pa de pita. Ens ho podríem menjar tal qual així o ho podríem menjar amb arròs. El tradicional, però, és menjar com en pa de pita. I aquesta podria ser una manera de presentar el shawarma obert abans d'enrotllar-lo amb la tortita de blat de moro, no, de blat, aquestes són de blat, escalfada amb una paella seca, un parell o 3 de minuts per banda. Després hi posem la carn a sota, ceba, tomàquet, una mica d'enciam, salsa de iogurt, aquesta sí que la considero imprescindible perquè li dona un toc molt bo, una mica d'aguacate, d'advocat i, opcional, una piparra tallada a làmines. Això ara ho emboliquem i ens ho mengem. Ara us ho ensenyo.